Avui preparem una recepta mallorquina, llampuga amb pebres. Per preparar-la necessitarem una llampuga, uns 5 grans d'all, 3 pebres o pebrots vermells, oli d'oliva verge extra, sal, pebre i farina. Començarem rentant els pebrots, retirem les llavors i amb les mans els anem trencant a trossos regulars. Un cop tinguem neta la llampuga, la tallarem a rodelles, la salem, l'enfarinem i la fregim pels dos costats. I un cop cuita, la reservem. Laminem 4 alls i el 5è l'esclafarem. Daurem els alls en el mateix oli on hem cuit el peix. Si cal, en traiem una mica. Afegim els pebres amb l'all esclafat i salpebrem i ho deixem coure a foc moderat que vagi coent bé. És important que no ens quedi sobtat. Un cop el pebrot sigui cuit, el posarem damunt del peix. Opcionalment el podem posar 5 minutets al forn. D'aquesta manera el peix també ens quedarà ben calent. Ja veieu que és un plat fàcil i senzill de preparar. Si us ha agradat, no oblideu donar un like al vídeo i si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem noves receptes.